Car Wash és un projecte una mica estrany ja des de la concepció de l'espectacle, no? Perquè són dues obres que es presentaran en paral·lel, una obra d'un autor alemany amb una companyia alemanya dirigida per un director català, i per l'altra banda el projecte que estem nosaltres, que és un autor català que escriu una obra amb actors catalans i dirigit per un equip d'Alemanya. People, Cars and Oil is also an idea that is connected with two towns, because Stuttgart has this tradition of Mercedes-Benz and the production of Mercedes-Benz, and I think Barcelona has this long Seat tradition and history, and yeah, it had much influence on both cities. La Ingrid és una noia de 30 i tants i decideix aferrar-se a un somni. El somni és que li deixen una herència que és una gasolinera, no són diners, no són per canviar la vida, sinó és per decidir que ella d'aquesta gasolinera en farà el seu futur. Fa aquest acte de fe amb la seva amiga, sense la Irene no seria còmplice de res, amb l'ajuda econòmica del seu pare, que l'estiren allà, papa, dona'm el teu atur. I aquesta família estranya comença a conviure, fa un mes que està convivint aquí. For me, the thing about the play, for me, it's a comedy and a tragedy at the same time. That's what I like most about plays. And there's some freedom to create images from me beside the lines, that there's some fantasy moments and the theme of longing. What are people looking for, especially in their 30s? And yeah, I don't think there's no future. It's like people always go on surviving.